Entre la Maestranza, la Monumental i les Ventes, amb quines quedaria? No només per plaça, sinó per ambient. Home, fa de mal dir. Fa de mal dir. Mira, la història del José Tomàs amb la Maestranza, per causa de l'empresari que la gestiona, és una mica tortuosa. Vull dir que l'any 2001... Però és la meca, no?, d'Espanya o no? Bueno, sí, home, és una de les 3 places importants, com tu deies, que són aquestes 3. A la Maestranza l'any 2001 José Tomàs va sortir 2 vegades per la Puerta Grande, per la Puerta del Príncipe, i la tercera va sortir per la Porta de l'Enfermeria perquè li va pagar una cornada, sinó també sortia per la Puerta del Príncipe. Li acaben de donar un premi ara, perquè ha sigut el més important que ha passat en els últims 10 anys. Però la Puerta del Príncipe és aquella que només surts... Només surts si talles 3 orelles, amb 3 trofeus. Molt poca gent ha sortit per aquella porta. Bueno, han sortit toreros, però, vaja, s'ha de ser molt... Ho has d'haver fet molt bé. El José Tomàs ho va fer 2 vegades seguides i la tercera, que anava pel mateix camí, a l'hora d'entrar a matar el toro, el va enganxar i va haver de passar a l'enfermeria. Sevilla és molt especial, no? És molt especial i els sevillans també. És molt i molt especial. Té un sabor i... En fi, és una mica la meca, com tu deies. Home, les Ventes és la càtedra, no? Les Ventes és la plaça on hi ha més entesos i on realment tot és més dur, on el toro surt amb més trapío i amb més... En fi, tot és molt... Tot té una seriositat molt i molt important. I el nivell d'exigència del públic és enorme. És l'escala de Milà de la música. Seria més o menys això. El José Tomàs a les Ventes, després de 36 anys que no passava, l'any 2008, ho dic bé, l'any 2008, amb 2 tardes va tallar 7 orelles. Això no havia passat des de feia 36 anys, que no passava que un torero tallés 4 orelles una tarda, repetís i en tallés 3 més. Vull dir que és l'ídol màxim i on va quedar del tot consagrat, ja ho havia estat del 97 al 2000, però ara va reafirmar en la seva tornada, que és, en fi, el rei del toreig. I a Barcelona, què té? Home, Barcelona té el que té Barcelona. Barcelona té una sensibilitat tan especial, capaç de captar aquest component emotiu i emocional, aquesta manera de vibrar de la plaça, aquesta energia que es desprèn, aquesta onada, ja et dic, d'energia, de comprensió i d'acolliment cap al torero, que s'entrega d'aquesta manera. Això havia passat amb Manolete als anys 40. Manolete als anys 40 era un ídol de tal calibre i d'un calat tan profund que s'anunciava Manolete i el quart toro sortia amb una pancarta a l'empresari i deia, doncs, demà Manolete. I la gent sortia de la plaça i feia cua a les taquilles i acabaven el paper. Això als anys 40. Als anys 50 amb Chamaco va passar igual. Barcelona té una sensibilitat especial per aquell artista que s'entrega, com ho fan aquests 3 que et dic, per exemple. No? I després té aquesta mena de rauxa. No? En els catalans, últimament, em sembla que d'un temps cap aquí ens neguen el component arrauxat. Diuen, no, que tots hem de tenir molt de seny, i no fos cas, hem de ser tots molt nets i molt polits. No, escoltin, jo sóc català, com tu i com tots els que ens senten, i el seny i la rauxa són 2 coses que van juntes. Això els agradi o no els agradi. I el que passa a Barcelona és que surt tota la rauxa, que tantes vegades ha de ser continguda a la plaça de Barcelona, quan la gent s'emociona, el nivell de comprensió és brutal, i això amb el José Tomàs n'hem parlat molt. No? Va reaparèixer a Barcelona l'any 2007, aquí li va perdonar la vida el toro idílico el 21 de setembre del 2008, amb una tarda històrica, no? I aquí, al setembre del 2009, per la Mercè, va fer una de les grans faenes de la seva vida. I ja et dic, el nivell de comprensió de la gent és brutal, i el nivell d'emoció de la gent és brutal. I va tanta gent que no hi ha anat mai, i que veuen el José Tomàs torejar i es foten a plorar, cony. Perquè això ho sé jo i ho saben tots els que han anat, de Vic, de Manresa, de Cardona, de Solsona, de tot Catalunya, que hi han anat i ho saben i ho han vist. I això només passa a Barcelona. Jo li deia el dia que va tenir la sort d'indultar l'Idílico, li deia, Matador, és que en Barcelona tenia que ser, cony, en Barcelona tenia que ser. Perquè jo ho sé, que Barcelona té aquesta mena de sensibilitat especial en tot això, i ell també ho sap. I aquí se sent acollit com enlloc, no? I ja no a la plaça, sinó ell ve molt per aquí, i hem passejat molt ja no per Barcelona, sinó per Vic, i coneix el país, i li agrada molt, no? I que difícil que és seure al davant d'un mitjà de comunicació, a José Tomàs. És impossible, això. És impossible, no, gairebé? Això és impossible. Ell, per fer el que fa, necessita una privacitat molt blindada. I fa molt ben fet. És l'opinió personal, perquè si el món dels toros hagués entrat en el món de la premsa rosa, hagués entrat en aquests mons... Anem acabant, i amb un parell també de curiositats sobre José Tomàs.
el tema de la televisió també a les places de toros. Per què no podem veure José Tomàs a la televisió? Mira, hi ha per dues qüestions, diguéssim. Una, perquè la relació, diguéssim, que ara mateix ja establerta entre el negoci televisió i el negoci taurí és la següent. Per anar a torejar a Sevilla, per exemple, a la Fèria d'Abril, significa que no només et contracten en els termes que explicàvem al començament, sinó que et diuen, i a més de tot això, vindrà a la tele i sortirà vostè per la tele en directe. I li pagaré tant. Clar, això passa per sobre de tots els drets, diguéssim, no? Escolti'm, què m'està dient? Que m'han de televisar i que a sobre em donarà vostè els calés que vostè digui i a més he d'acceptar sí o sí per torejar que vinguin les càmeres de la tele? No. José Tomàs, imposicions, no n'accepta cap, només del toro. I encara. No vull dir, però que vingui un senyor empresari i digui, escolti'm, el televisaré sí o sí i a més li pagaré el que a mi em sembla, això ja no. Per aquí no hi passarem mai. O sigui, això, ara mateix la relació entre la tele i els toros és aquesta. Per tant, mentre això sigui així, hi haurà places a les quals José Tomàs no hi podrà torejar, o fèries a les quals no hi podrà actuar, perquè no ho acceptarem mai, una imposició d'aquest nivell que ja et passa per sobre dels drets més elementals de qualsevol artista, que són els seus drets a la pròpia imatge, i a gestionar-la quan vulgui. D'una altra part, tal com s'està fent, des del meu punt de vista, les transmissions taurines, jo crec que et fan un flac favor. Vol dir que s'ha de viure en viu l'espectacle a la plaça. Efectivament, o sigui, que deixen molt que desitjar les transmissions, ja no parlo dels comentaris, sinó la realització, etc. Jo no crec que els toros no és un espectacle especialment televisiu, més aviat al contrari. I és més, o sigui, tractant-se d'una cosa tan singular, com hem dit, i tan de veritat, i on hi ha aquest component emocional tan clar i tan evident, escolta'm, això en viu i en directe, i s'ha acabat. Que això és el que ens fa grans, diguéssim, no? Que, escolta, a la tele ja hi fan dibuixos animats, ja hi fan futbol, ja hi fan entrevistes, no? El sofà. Exacte. Anem acabant. Parla molt de la por a la mort, de la por a que l'agafin, José Tomàs? I quins rituals té abans d'alguna corrida? Home... És una cosa que li va palpant a la seva essència, en els seus comentaris, a les seves converses, ostres, no sé. Sí, home, una de les coses que més li molesten a José Tomàs és que li diguin que no té por, que no tinc por. Diu, com poden dir que no tinc por? Però si agafaria i quan estic en el pati de cavalls a punt de sortir és que fotria el camp corrent. Si és clar que té por, tota la por del món, és un home normal i corrent i té molta, bueno, normal i corrent no, és un home i té por a la mort, esclar que sí. El que passa que, esclar, quan s'enfunda el traje de torejar, allò canvia, saps? Allò canvia tot. Jo sempre, quan es tracta d'explicar una mica aquestes coses, jo sempre hi soc quan ell es vesteix, no? I el veu sortir de la dutxa, ell és molt prim, i el veus tan enclenque, tan primet, suant, i sortir de la dutxa i suant, no? I veus el mozo d'espades que li arregla primer el cabell i després el va vestint, i veus amb aquella serietat, tan pàl·lid com és ell, tan concentrat, i el veus que a mesura que es va vestint, allò va creixent, va canviant, i al final, quan el veus vestit i començar a sortir de l'habitació de l'hotel, el veus convertit en un heroi, en una mena de monument que camina, dius, hosti, aquest tio es va jugar la vida. I ja et dic, el procés de mentalització per això és molt rigorós, molt seriós, hi ha un nivell de concentració brutal, perquè és que no és cap joc. Perquè jo me'n recordo, un dia estant a Mèxic, un banderiller se li va costar menjar un xupa-xup, un banderiller aquests mexicans, que són una mica així, més de saugaos, que en diuen, no? Un xupa-xup, ¿qué, maestro? Usted está muy serio. I José Tomàs es va girar i li va dir, jo no sé què faràs tu, però és que jo ara em vaig a jugar a la vida. I l'altre se'n va anar amb el cap baix, va dir, hòstia, me'n vaig, no fos cas, perquè això realment és així, no? Esclar que passa por, però bueno, és torero, i un torero ja sap a lo que juga, almenys José Tomàs sí que ho sap, no? I el traje de luces significa que has de fer honor a la teva professió, a la història del toreig, al públic que t'està veient i al toro, sobretot, no?